Hola, sóc en Miquel. Anem a tocar el desembre congelat. Ho faríem dues versions. La primera serà només la melodia, la segona serà melodia a la mà dreta i acords a la mà esquerra. Comencem pujant el dit petit de la mà esquerra en aquesta tecla, i aleshores un dit a cada tecla, i el dit gros de la mà dreta aquí. I fem el mateix. Aquesta cançó comença amb aquesta nota. La tocaré dos cops i el primer cop serà molt lent. Ok, està tot al seu lloc? Anem-hi. Preparat. I ara, una mica més ràpid. Posem les mans al seu lloc. Començarem per aquesta nota. Anem-hi. Preparats. I tal com he dit, ara fem la versió amb la melodia només a la mà dreta i els acords a la mà esquerra. D'acords n'hi ha tres. Do major, Fa major, Sol major. Començarem amb aquest dit, el tercer dit, en el Mi. Ok, tot al seu lloc, en Mi. Molt lent el primer cop. Preparats. Thank you.
I ara una mica més ràpid. Puja amb les mans al seu lloc. Animi. Preparats.